Benvinguts a un nou programa d'Allò del podcast. Al darrer programa vau poder gaudir d'un dossier. Agafem una pel·lícula i l'exprimim tant com podem, prenent el nostre temps, amb tranquil·litat. Però avui us portem una idea diferent. Els dossiers són molt macos de fer, ho passem molt bé, riem molt, però porten moltíssima feina. I com que no volem deixar-vos sense la vostra dosi de cinema, entre dossier i dossier publicarem programes lleugers. Aquests programes lleugers poden ser molt curtets, d'un quart d'hora, o poden arribar a l'hora. No ho sabrem mai, fins que no ens hi trobem, no ho sabrem. Com aquest que no sabem què durarà. Començarem amb la secció de la Isa. La Isa és una experta en pel·lícules de merda i de tant en tant ens proposarà un grapat de femta de la millor qualitat. Hola Isa, comencem? Hola, què tal? Doncs mira, hi ha pocs gèneres que tenen tant de marge de maniobra com són el terror. I això dona peu a pel·lícules que són extremadament ridícules i amb el que són arguments molt ridículs i sense cap mena de sentit. Efectes especials molt dolents i ara anem a veure 5 exemples d'això que estic explicant. 5 exemples que portaré jo i 2 que n'aportaràs tu. Mira, jo començo amb l'atac dels tomàquets assassins, que és de l'any 78. Té una nota de IMDb de 4,6 i l'argument ho explica tot. Són uns tomàquets que, farts d'estar a les amanides, assassinen a la gent. Les actuacions són terribles, els efectes són molt dolents i és una pel·lícula que, sorprenentment, i malgrat lo dolenta que és, entreté i entreté molt. I aquesta té l'anècdota, que és que no té res a veure el que tu veus al pòster, que al pòster es veuen uns tomàquets que tenen dents i que tenen ulls, i després tu veus el tràiler o la pel·lícula i són unes boles de goma vermelles que van saltant i atacant a la gent. Boníssim. El tràiler l'he vist, la pel·lícula no l'he vist, tot i que crec que és un clàssic, perquè crec recordar que hi havia uns dibuixos animats, i tot. N'hi ha uns dibuixos animats del 90, sí. És un clàssic, molt clàssic, aquesta. Sí, és molt curiosa, com a mínim el que he vist, que és el tràiler, perquè aquesta no sé si la podem veure a algun lloc. Aquesta es pot veure a Plex. A Plex. Aquest cap de setmana ens hi dedicarem. Una gent cridant al davant d'una rodona vermella que va cap a ells, que dius, aparta't, no? Marxa, no, però no poden marxar. Clar, aquí està la gràcia, que els tomàquets són uns assassins, encara que siguin unes pilotes de goma vermelles. Ostres, nosaltres a casa, que això del tomàquet ho toquem molt, no sé si veure-la, perquè no sé si aniré a l'hort igual, que potser tindré una mica de por. A veure, has de pensar que estem parlant de que són pilotes vermelles. Tomàquets, jo crec que no es veu cap en cap moment. M'ha semblat veure les restes, quan es carreguen algun tomàquet, les restes sí que són tomàquets xafats a terra. Sí, però clar, no és el tomàquet el que ataca. No és el mateix. Què més tenim? Mira, la segona que porto seria Birdemic, del 2010. Aquesta és d'alt nivell. Aquesta té un 1,7 a IMDb. Al 63, el Hitchcock ens va portar Els ocells. I ens vam cagar tots de por. Tots, jo la primera. I aquesta vol ser un homenatge i és un homenatge malament. Molt malament. Homenatge mal. Sí, molt malament. Pensa que aquesta pel·lícula, el director, el James Nguyen, va voler portar-la a Sundance i la va rebutjar. Amb un parer. Com pot ser? Van veure el tràiler? Suposo que veurien el tràiler o part de la pel·lícula i clar, al veure aquells ocells posats sobre de la pel·lícula de film no els hi faria gaire gràcia. Perquè és que s'ha de veure. Aquesta sí que és una cosa que el tràiler s'ha de veure, perquè la magnitud dels efectes especials no es poden explicar. No, jo ho intento explicar com un gif posat al davant de l'acció, però és que no arriba a explicar el terror d'aquests efectes especials. El tràiler el podem trobar a YouTube. Si poseu Birdemic, el trobeu, seieu, perquè necessitareu estar asseguts per veure allò. Aquesta, a més, el senyor Nguyen va tenir els nassos de fer 2 seqüeles. O sigui, si la primera normalment són les pel·lícules bones i on tothom es deixa les peles, a mesura que va passant, jo no he vist ni la segona ni la tercera, però deu ser una meravella de seure i al·lucinar, com a mínim. Et dic una cosa molt bonica? Digue'm. Està preparant la 4ª
que la té en preproducció. Home, si fa les 4, jo crec que com a mínim marató. Podríem fer alguna història amb el podcast i fer-les de marató les 4 seguides. Sí, una pel·li live, però de les xungues, Però aquesta és d'agafar-se els pantalons i perquè és molt, molt, molt dura. Aquesta no la trobem enlloc. Hauríem d'anar a buscar-la per algun lloc alternatiu. Sí. Que no la trobem a cap plataforma sèria, no sé si és una bona notícia o una mala notícia, perquè estem parlant de molta, molta, molta mala qualitat. A Prime la podríem posar. A Prime la podríem posar, sí. Perquè la qualitat d'unes pel·lícules de Prime ja va per allà. Sí. Prime és experta en posar pel·lícules d'aquestes. El que passa que Prime poder s'especialitza més en el que és el tema slasher i que també n'hi ha unes que té la marinera. Ja en farem un programa de slashers de merda. Ui, doncs slashers de merda n'hi ha també un fotimer, no, tampoc acabaríem. Va, la següent és una que jo crec que tots coneixem, que és la de Castors Zombis. Aquesta no aprova, però està ahí. Té un 4,8 sobre 10. Un 4,8 és que li té. Sí. Al costat de Birdemic, que té un 1,7, sí. No pot ser dolenta. Aquesta és del 2014. És la d'uns universitaris que van a passar uns dies en aquella famosa casa que té un tiet de no sé qui i els castors es tornen, per uns vertiments, es tornen zombis tots i a matar els universitaris com si no hi hagués demà. Quina és la gràcia de la pel·lícula? Que els universitaris són gilipolles. Tots. Tenen tots els tropos del que és el gènere. Vas amb l'equip castor, que se'ls carreguin de la manera més cruel i més sàdica possible, perquè són insuportables. I que pateixin. Molt. Sí. Aquesta l'he vist. Ara vaig a fer una mica vaig escombrar una miqueta cap a casa. Aquesta el Jaume ens la va posar per una pel·li live i ho vam passar en gran. I sí, Equipo Castor. Equipo Castor. És que és el que sempre diuen de les pel·lícules de terror, que tu et fas gran quan vas amb l'assassí o amb el dolent, que vols que matin amb els crios, no? Doncs amb aquesta pel·lícula passa. Et fas gran perquè ets Equipo Castor. Aquesta la trobem a Filmin. Un bon lloc per veure-la. Sí. No seria el lloc on jo la buscaria, però sí, a Filmin hi és. Sí, perquè a Filmin tens la sensació com que hi ha coses com amb una mica més de qualitat, de profunditat, i trobem també Zombievers. Sí, la següent, ara anem a passar a el que seria la sèrie Animals. Hem passat pels castors, ara passem per un gall d'indi assassí. La del gall d'indi, perdoneu el meu anglès, és Thanksgiving, que aquesta és del 2008 i té una nota molt similar a la dels castors, perquè està a 4,2. Bueno, és un gall d'indi que han estafat i el dia d'Acció de Gràcies es dedica a carregar-se mig poble. Aquí sí que n'hi ha sang i fetge pelades, o sigui, n'hi ha galledes de sang i fetge, i és un gall d'indi que va amb una destral, que va amb una motosserra, que vola el cervell amb una escopeta, no té miraments. O sigui, el gall d'indi amb les seves aletes fa servir una motosserra. Sí. Jo he vist el tràiler, l'he volgut veure, i ostres, el nino. El nino és que és inexplicable, també. També és una cosa com molt horrenda. No sé d'on van treure la idea. Sí, és horrible. Sí, tenim directors com l'Spielberg, com l'Scott patint. No vull que el monstre es vegi com si fos un nino cutre i tal. I després tenim aquests directors que diuen: què tinc, una pilota Nivea? Doncs pilota Nivea pintada de vermell. Què tinc, un nino d'aquests de goma? Doncs un nino de goma fent de gall d'indi. No passa res, farem terror amb això. Sí. I apa, amb un parell. Bueno, és el que deia al principi, que no hi ha límits, amb el terror no hi ha límits. N'hi ha aquest tipus de pel·lícules que són com més cutres, com sense cap mena de guió, sense cap mena d'efectes especials, però tenen un públic i n'hi ha de molt divertides. I sobretot si es fa un rotllo pel·li live que s'ajunta gent i es veuen, són molt divertides de veure, donen molt de joc perquè es veuen moltes bajanades. Clar, aquestes pel·lícules són per veure acompanyat. Sí. No? I fer després el cinefòrum, el cachondeo fòrum de... Sí, sense cap mena de dubte. I tornant a la pel·lícula que dèiem, aquesta del gall d'indi, també té seqüeles. Té fins i tot 2 seqüeles més. Per què?
Calien, no, però allà hi són. I te les mires i tan ricamente, saps? O sigui, van Segur que s'ho passant. passen molt bé fent-les. Segur, segur, perquè com són unes bèsties darrere l'altra, a més sense l'argument no té cap mena de sentit, doncs ja els hi va bé. I no deuen ser caríssimes. No, perquè la sang... Paguen amb sang, o sigui, tot el que tenen és sang. Els actors que surten normalment no tenen cap tipus de renom, és més, segurament són gent que comencen i per 4 duros i un entrepà, doncs allà estan fent Clar, qualsevol d'elles. per la il·lusió. Exacte, criden com uns histèrics, són universitaris que són hostiables i gilipolles i au, a morir. Aquí també són gilipolles. Aquí també equip gall d'indi. A veure, aquest gall d'indi és bastant cabronet i a més té un sentit de l'humor molt negre i és del típic que està matant algú i fa l'acudit, saps? I deixa anar la brometa. I parla. Sí, O sigui, sí, a sobre... sí, sí. Molt bé, Sí. m'encanta. I aquesta la podem trobar? Aquesta no la trobem. Aquesta Vaja. no està disponible a cap plataforma. I aquesta, ja et dic, a més ell té un humor negre bastant heavy també. I jo acabaré amb una recomanació de la Marta, que és Ovelles assassines, que aquesta prova gairebé amb un B, amb un 5,8. Ostres, He portat de tot, de pel·lícules molt merdoses que és sota el fang i coses que, tot i ser molt cutres, són molt divertides i estan molt bé. Aquesta és un científic que treballa en un programa de genètica per fer l'ovella perfecta i, a més, doncs, un grup d'activistes les allibera. O sigui, té un punt així com de, saps, de moralina. sí. Un cop alliberada l'ovella, doncs ja la tenim parda. Ja n'hi ha assassinats i ja ho anar fent. Aquesta és un clàssic perquè és molt, molt delirant. Es torna bona de la quantitat de tripa que hi ha, dels efectes espantosos, molt, molt divertida. Aquesta sí que es pot trobar, aquesta la trobaríem a Prime. Aquesta la mirarem aquest cap de setmana. No s'escava perquè el tràiler està molt bé. He de dir que, clar, tu ets una experta en merda. Jo no sóc tan experta. I així que jo el miro amb ulls de nova. L'he mirat i no m'ha semblat tan dolenta, tan mal feta, com, bueno, evidentment, com Birdemic, és d'un altre planeta, però no és tan nino com els tomàquets i com el gall d'indi. Fa una miqueta més de sensació que allò sí que pot ser una ovella. Clar, sobretot en els plans que està l'ovella sola, que no es mou, Sí, doncs sí, clar. és una ovella. allò és una ovella. Es van Bé. deixar més quartos. Anuncien la pel·lícula com dels responsables d'efectes especials del Senyor dels Anells. Bueno, Això és un què? sí, dubto que siguin els mateixos que van fer els efectes especials del Nazgûl volant, saps? O sigui, Paula fa la mateixa que el Nazgûl, però jo no acabaria poder el becari o algú que passava per darrere i es va enxufar amb aquesta frase, però no ho dubto molt. Podria ser, sí, perquè la pel·li és de Nova Zelanda i el Senyor dels Anells ja sabem que ve de Nova Zelanda. Llavors, qualsevol d'allà va treballar al Senyor dels Anells. Todo nos vale, saps? Una Sí, mica... Potser era el noi que va portar els cafès, els que van fer els efectes especials del Senyor dels Anells, que li va molar la cosa i va dir, hosti, i si m'hi poso jo també? Sí. I allà tenia ovelles, no? Lo dels hobbits ja ho tenia més malament, va posar 2 ovelles i au. Exacte, aquesta la veurem i ja farem un cinefòrum. De la teva llista? De la meva llista ho tindríem. O sigui, passat de pel·lícules, que són la merda més profunda, a pel·lícules que podria veure la meva tieta. Horroritzant-se una mica per la sang, però a Birdemic no li poso la meva tieta. No, a veure, Birdemic és una cosa que ha de ser el final de la festa. Quan ja les has vist totes, que ja t'és igual el que posin, doncs ja Birdemic, l'última. Les altres són totes recomanables. Molt de sang i fetge, això sí, però són molt recomanables i molt divertides. I la recomanació és aquesta, veure-les amb gent, perquè són molt divertides. Totes aquestes pel·lícules, o la gran majoria, són de la Cutrecon, que és un festival que es fa a Madrid, que durant un dia o un parell de dies fan pel·lícules tot de sèrie Z i aquestes normalment acostumen a estar als cartells. Home, i entenc que la gent estarà a dintre del cinema, pixant-se de riure, fent comentaris estil Rocky potser no tant, però deu ser bastant divertit, no? Clar, és un cine que dona peu a que el públic doncs, cridi a la pantalla i s'enfadi, i digui coses, i rigui, i vegi totes aquelles coses. Sincerament, és molt divertit. Hòstia, ara m'agradaria anar a una Cutrecon d'aquestes.
Jo la Cutrecon és d'aquelles coses que tinc molt, molt pendent, perquè, a més, cada any la fan d'una temàtica diferent i jo és que hi aniria a totes, perquè és cinema que no et pots prendre de manera seriosa, no és un festival de Sitges, no és... Val la pena anar tot un grup de gent i au, a disfrutar d'aquelles pel·lícules que tu en condicions normals no veuries. És així, o sigui, per molt que t'agradi el gènere del terror, n'hi ha moltes coses millors, n'hi ha obres d'art, realment obres d'art, i Sí. això és que és la merda més merda. Moltes pel·lícules que tampoc trobaries, que no se t'acudirien. O sigui, Clar. vas allà i dius, a veure amb què em sorprenen avui, no? Clar, és que a més, o sigui, de les 5 que he portat, 3 va d'animals. És que l'animal és com un antagonista ideal, no? Sí, no sé si és perquè és una cosa que tenim molt a prop, que dona peu a que siguin supermalèfics i que vagin en contra de la humanitat. L'animal dona peu a això. I a més és que n'hi ha 1000 maneres de transformar-los en dolents. I té tota la lògica, que vulguin anar en contra nostra, perquè de veritat que som terribles. Una mica sí. Jo n'he portat 2. N'he portat una i mitja, val? La primera, anem amb el món dels taurons, seguim amb els animals. De pel·lícules de taurons se n'han fet moltes, se n'han fet algunes de boníssimes i algunes que són terribles. Tenim Jaws, per una banda, que seria a la banda de les bones. Podríem fer un sí o me sobre si Deep Blue Sea és de les bones o de les dolentes, però hi ha una que és de les dolentes. Vale? Es diu Shark Attack 3, és a dir, n'hi ha 2 pel davant i pel darrere n'hi ha més, però la 3 és la millor. Shark Attack 3, Megalodon. En aquesta ens surt el John Barrowman, que el coneixerem pel Doctor Who, que és aquest capità bisexual que li tira els trastos a tothom. Actor de musicals, per cert, canta molt bé, i protagonista d'una de les pitjors pel·lícules de taurons que s'han fet mai. La gràcia d'aquesta pel·lícula, a la John Barrowman haurà de carregar-se un tauró que està terroritzant a tothom, un tauró que no és un tauró normal, és un megalodon que té una peculiaritat i és que la mida de la boca s'adapta a allò que es vol menjar. O sigui, els efectes especials són tan bons i hi ha gent que s'ho ha currat tant en aquesta pel·lícula que si, per exemple, vas tu nedant pel mar, estàs nedant pel mar, arriba el megalodon, obre la boca i et menja i la mida de la seva boca és exacta la mida de la teva alçada. Després, pel darrere, ve una moto d'aigua, el megalodon es menja la moto d'aigua que entra just pels dits. O sigui, tenien la imatge del megalodon obrint la boca i anaven ficant-hi coses a dins. Vinga, pam, pam, i cada cop es menja una cosa més gran. A mi m'encanta. És brutal. És una de les pel·lícules d'aquestes de merda que m'agrada anar revisitant. La tenim al YouTube i és molt dolenta, no espereu res bo. No seria un Sharknado, per exemple, que és una de les pel·lícules bones de taurons. Sharknado, jo en soc molt fan, de Sharknado, molt fan, però estem parlant de taurons que passen per l'aigua i es mouen a menys d'un pam i passen com si res, que van a l'espai i van a l'espai. Amb aquell home amb el de Sensació de Vivir, ahí amb la motosserra, allò és demencial. Jo sé que és polèmic. Jo les considero pel·lícules bones, per una raó. I és que a mi Sharknado em promet una cosa i me la dona des del minut 1. I no para fins que s'acaba la pel·lícula. Jo m'estic tota la pel·lícula veient penya cascar-la amb taurons que apareixen del no-res, que apareixen on no hi hauria d'haver un tauró. No sé, per mi les 5, boníssimes. Jo sí, ja et dic, jo en soc molt fan i a més esperava cada estiu a veure-la quan les penjaven, perquè de veritat que sí. Home, boníssimes, boníssimes. Jo no les posaria com a obra d'art ni a demostratiu de res, però sí, són pel·lícules molt entretingudes, que poder la gràcia d'això està aquí. I a més, tenen una cosa, i és que amb hora i mitja, en menys de 2 hores, t'han solucionat el què. Sí. I no són pel·lícules de 3 hores, i no n'hi ha allò que fa baixada, que no saps què està passant, que és molt avorrit, i que moltes pel·lícules actuals ho trobem. Aquestes són a tope tota la pel·lícula. Sí. Que sí, que les actuacions no són gaire bones. Sí. Que els efectes especials podrien ser millors. Sí, d'acord. Són una merda, sí. Però, ostres, és que jo quan em poso Sharknado no agafo el mòbil en cap moment. I no puc dir el mateix amb altres pel·lícules, El David Hasselhoff no surt a Sharknado? Hosti, David Hasselhoff un altre gran, Sí, home. Sí, molt a tope amb David Hasselhoff. Sí. Jo ara diré una cosa que és una mica off-topic, però vaig anar a Londres a veure Chicago,
vaig gastar una pasta per anar fins a Londres a veure Chicago. I vaig anar el dia abans per veure on estava, com que jo sempre em perdo. Dic, vaig primer veure on està el teatre i llavors demà ja vindré de seguit. I quan vaig arribar vaig veure que el protagonista era el David Hasselhoff. I vaig pensar, hosti, la pasta que m'he gastat Per veure Hasselhoff. el Kit. Doncs et juro que em va deixar acollonida. Bueno, és que el David Canta Hasselhoff, superbé. a Alemanya, que és on té més èxit, ell té un grup de música allà i ho peta fort, Ho peta fortíssim i és normal. I després m'he desviat una miqueta, torno un altre cop. L'altra pel·lícula que porto, no la porto sencera perquè sincerament no la vaig poder acabar, però, ostres, té una primera escena que no puc parar de mirar. No sé si ara seria políticament correcta aquesta primera escena, però la pel·lícula és Postal, de l'Uwe Boll. Aquest és un clàssic. Aquest director és un clàssic de pel·lícules de merda. Ah, exacte, que aquest tindria un programa per ell sol, Per ell segurament. sol. Sí. No la vaig poder acabar, la pel·lícula, em sap molt de greu, Uwe, però la primera escena en la que tenim un avió, que és un avió que es dirigeix a estrellar-se contra les Torres Bessones. Hòstia. Sí. I llavors estan els dos conductors discutint de quan haguem fet aquest gran sacrifici, ostres, tindrem 100 verges. I el del costat diu, com que 100? A mi me'n van dir 10. Ostres, però, clar, i a més, quant de temps seguiran 100 verges? Clar, perquè arribarà un moment que ja no en tindré... Vols dir que val la pena morir per això? Recomano buscar a YouTube primera escena de Postal. Gallina de piel. Aquesta me l'apunto, perquè a més va molt forta. Saps si és abans de l'11 de setembre? És de després de l'11 de setembre. O sigui, va tenir un parell de vols a l'UB. Sí. Farem una cosa. Posarem tant a Twitter com al Cel Blau un fil amb els tràilers de totes les pel·lícules que hem portat i amb aquesta primera escena de Postal perquè qui hagi sentit el podcast pugui tenir-ho de seguida sense haver de fer moltes cerques. Com ho veus? Perfecte, em sembla bona idea. I amb això estaria tot dit. I com diria en Jaume, què? Anem a dinar?